Bonet Mateu, Duran. Ai, Bonet Mateu i Pilar. Perquè es diu al revés, oi? Quin dia va néixer i quin any i quin mes? El dia 22 del 24. El dia 22, del 2 del 24. A quina casa va néixer? A Cal Truco, una que està caiguda ara. Hi ha la plaça de... que juguen els crios ara, a davant de Cal Pijoan. Aquella casa va néixer, eh? Sí. Quants eren a casa seu? Pares i quants germans? Els meus pares, la meva germana i jo. Després van venir els avis, els pares de la meva mare, que eren mestres a Pontils i Santa Perpètua. Ah, sí? Sí. I van venir a fer de mestres aquí? Van aquí a casa, aquí a casa fins que van morir. Perquè la meva padrina estava sentada aquí a la plaça i va caure. I com que era la guerra, la van portar a Valls, amb un doctor que es deia Serró, que era el més bo, i per comptes de curar-la, la va fer... Li va de traspolar, aleshores no el va curar. I ara no va caminar mai més. Va estar 12 anys al llit, i el meu pare cada dia la vestia, i el meu pare la baixava al coll fins a baix a la cuina. S'estava allà sentada tot el dia amb un balancí, m'ha fet de Déu i de Déu. Estava sentada amb un balancí, ja estava menjant, estava en companyia nostra, i al vespre el meu pare tornava a fer el mateix. A pujar a dalt, al quarto, que hi havia dos rels d'escala, i allà s'adormia, i era una santa. Sempre cantava, sempre estava contenta, i després va morir el padrí i vaig dormir amb ella. Què recorda de l'època d'escola? De l'escola? Vostè, sí. Bueno, sí, bueno, vam passar bastant bé, jugant, més que res jugant, perquè d'aprendre no vam aprendre gaire. Bueno, multiplicar, sí, sumar, multiplicar i multiplicar. A mi el que m'agradava molt era la geografia, que sempre feien sortir el mapa a assenyalar. Però ara ja no sabríem de res, tampoc. Però sí, a mi m'agradava, la veritat. Era en català o en castellà, l'estudi? En català, nosaltres en català. Després ja va ser en castellà, perquè el meu fill va aprendre en castellà aquí. El Ricardo va fer el batxillerat en castellà. Llavors ja els mestres tots eren castellans. Però vostè en català? Jo veia en català, sí. Sí. I a què jugaven aquí els nens a l'època de la República? Home, jugàvem amb una corda quan sortíem. Fèiem saltar amb una cara costat la corda i una al mig que saltava, primer a poc i després dèiem, ara Juli, que dèiem i de pressa a veure si saltava. Després també jugàvem amb unes pedretes que en dèiem peques, 5 pedretes. I també era un joc molt bonic, ens entreteníem molt. Com jugava això, les peques? Com això les feien botar, les feien botar i les havien de parar amb una mà, saps? La fèiem alçar, si no la paraves és que perdies, l'havies de parar amb la mà. I d'una mà posant-la a l'altra. Quin ambient hi havia al poble quan vostè era petiteta a la República? Home, no ho sé, no... Normal, llavors estava normal. No havíem sentit res dolent ni res de bo. Pujàvem, no ho sé, innocentets, perquè no havíem vist mai res. Un poble que era molt petit, bueno, petit, i la gent de bons col·legis a fora no hi havia llavors. Va ser més gran que jo vaig anar a col·legis de Tarragona, amb unes germanes, que no me'n recordo el convent que en diuen. Estava a menjar i dormir a casa d'un germà de la meva mare. Recorda? Al carrer Sant Francesc. Recorda la primera vegada que va escoltar la ràdio? Sí. Sí, perquè ens en van portar una a casa meva. Quin any era? Ai, l'any ara ja no me'n recordo, fill meu, però... Oh, jo era molt joveneta, eh? La República. Sí, sí. Era un senyor que li deien el Magí de l'Electra. Un que arreglava els llums i els esgavellava a vegades, eh? De tan bé que ho volia fer. Però aquest se cuidava si volies una ràdio i un dia en va pujar un per la casa més rica del poble, perquè no podia pagar tothom una ràdio llavors. I aquesta casa no el van voler. I com que aquest senyor sabia que a casa meva hi havia dues noies i ens agradava la música, ens el va portar que el guardéssim uns quants dies. Diu, ja el poden tocar, ja. Devia pensar, aquestes donaran a tenir el seu pare i els ho comprarà. I així va ser. El vam posar i ens va agradar i vam començar, i papa, comprem-ho. Però si no tinc diners, va, home, que ja ajudarem nosaltres, comprarem alguna cosa. L'últim el va comprar perquè era molt bon home, això sí.
Així van tenir la primera ràdio? Van tenir la primera ràdio. De Conesa? Sí, perquè la portem per la casa més rica i van a la casa dels més pobres. Però van tenir molts anys, sí. Sí, i va anar molt bé, vam estar molt bé. Venia gent a escoltar la ràdio a casa seva? No, bueno, algú de la família, perquè teníem l'hivern, posàvem un braser d'aquests rodons i allà es posàvem una rodoneta, un cosí, a l'altre feia ganxet i escoltàvem que donaven un capítol cada dia d'unes novel·les. I després també ens estàvem subscrites, quan érem més grandetes, amb unes revistes i cada setmana ens enviaven un capítol. I allò fèiem una novel·la també. Jo la vida de Sant Martí de Porres la vaig sentir tota aquí a casa, cosint el braser del foc de casa. I ara quan sóc a Barcelona, els primers dissabtes de mes, vaig a Sant Martí de Porres, que fan la missa per ell. Que amb ell allò se diu a ràdio. Recorda si rebien algun diari a casa seu quan érem jovenetes? Diari? Algun diari pel seu pare? O... No, no, el meu pare no, pobre. El meu pare treballava per guanyar diners perquè no en tenien gaires. I era pagès el pare? Sí, sí, però anava a treballar cap allà baix a Lleida perquè guanyava una mica més. Sí, és que els pares d'ells no els hi van donar res quan se van casar. Ni els van ajudar en res tampoc. I es van haver de donar manya. A més, la meva mare es va posar de modista a cosir. I entre l'un i l'altre anaven fent. Després ja es va posar la meva germana a cosir, també. I jo, més tard, me'l vaig posar per lo que era. Hi havia moltes modistes a Conesa? Primer n'hi havia una o dues, però n'hi va haver tres. Tres botigues i venien un camió de Sarral a vendre. Sí. Llavors, de forns també n'hi havia tres, n'hi havia hagut. Sí. I ara no n'hi ha cap, ja ho saps. I al cinema, recordes si passaven alguna pel·lícula alguna vegada aquí a Conesa? Això no me'n... Bueno, va ser quan hi va haver televisió. La televisió va ser la primera, el cafè. I feien La reina per un dia, del Mario Cabré i l'altre, com diria, Barcelona, no sé què. I anaven tothom a dalt a veure la novel·la, un capítol cada dia, també. Sí. Recorda la visita de Francesc Macià? Sí. Ho recorda? Sí. Me'ls pot explicar? Quan va venir aquí, ja està, la cadira que es va sentar li van posar el nom, que va estar molts anys que es guardava, ara no sé si es guarda. Deia, aquí s'ha sentat Macià Francesc. Sí. I com va anar aquell dia? Va ser de molta festa? Em van fer una festa maca, eh? Sí, com va venir ell, sí. Sembla que sap qui ha vingut, perquè d'aquests grans en venien gaires llavors. Recorda quan va començar la guerra? Oh, ja, sí que me'n recordo, sí. Com va anar? Què li van dir o com se'n va enterar? Bueno, van dir doncs, que es havien tirat al carrer, molts d'aquests, així, i que, bueno... Llavors ens vam espantar molt tots, perquè aquí no hi havia gran coses per ajudar. I més aviat són gent treballadora i no hi havia gaire jovent. Però no la vam passar malament perquè de gana no en vam patir gens. Que també feien estrapar-lo les noies, quan van cremar l'església, sí, fill meu. Com va anar? Ho pot explicar? Home, jo, com va ser, no me'n recordo això tampoc. Més o menys. Bueno, va ser amb la guerra que tot anava ja, tot desgavellat. I van passar uns i cridaven i feien molt soroll. I a l'església tot ho volien trencar i ho van trencar tot, perquè aquesta església era molt maca. Ara és de pedra, però estava tota amb imatges de fusta, tot l'altar major. Era molt maca. I la van cremar tota. Llavors van obrir una porta al carrer, l'altar del Roser, que dona darrere el campanar. I ahir van posar cavalls, i van posar palla, i van posar de tot, sí. Això va ser molt gros aquí, eh? Quan es va cremar l'església va ser molt gros. I els capellans van haver de marxar? Oh, i tant, fill meu, sí, sí, sí. Ja poder haver marxat perquè el vin avisat o el van fer marxar, no sé. Pot explicar què va passar aquí al carrer Major? Aquella feta, sisplau. Al carrer Major, sí, perquè jo vaig viure d'això. Érem a davant de la casa que van matar, els dos que van matar. Va sortir una senyora... Pot dir el nom, si vol, El apellido, no me'n recordo, que estava, es deia Teresa de Cal Rafel, de la casa.
Aquesta senyora tenia dos fills i els tenia amagats perquè els buscaven i no volien anar a la mili i no volien fer res. I aquesta senyora estava molt enfadada amb un veí, que aquell veí era el que feia les coses. I aquest home va sortir tan esverat que va sortir. Això no me'n recordo si era una pistola o una escopeta, perquè va ser un moment. Hi havia un carro, a més una miqueta més cap dalt, a davant del portal, que venien de l'era a buscar palla. I anaven pare i filla, que la filla tenia uns 18 anys o així. I la filla, encara me'n recordo ara, que portàvem una butxaqueta o mallons, que havia collit amb mallons cendres. I surt aquest estava tan esverat, es va tirar amb la dona que cridava, va matar amb aquests dos, i un parent seu del carrer de dalt, que li deien el Bobé. I aquests eren de Cal Duc, Assumpción i el seu pare, Pau. Va ser molt gros això, sí, molt. I la van portar dalt a casa? Sí, les van posar dalt al llit, tots dos morts, que feien una llàstima que s'arrifava. I tothom va anar contra, però bueno, aquest va marxar cap a França, ja no el van veure més, ja no va tornar. I com que llavors més aviat governaven ells, després ja no va tornar, ja no es va saber res. No. Això va ser molt gros, el més gros, perquè després també van matar un capellà, que es deia Mossèn Déu Gràcies, que havia estat aquí també, i el van matar però fora del poble, no es va veure. Però es va saber, i també la gent hi van anar molt i van fer per no. Llavors va passar una mala època aquí, molt. No havíem conegut res, ni bon ni dolent, però va ser molt dolent. Passaven gana vostès durant la guerra? No, de gana no m'havien passat mai. Jo, a casa meva, sempre vam tenir pa, sempre vam tenir alguna cosa per menjar i beure. Siguem pobres, però el meu pare no es deixava de treballar, la meva mare tampoc. Què es menjava durant la guerra? Què podia ser un àpat normal i corregut? Home... Què s'esmorzava, què es dinava, més o menys, eh? Esmorzar a vegades pa torrat i a vegades una arengada petiteta, sardina de la costa, que ja era una cosa grossa, saps? Si no, les joves menjaven pa amb oli, sucre i xocolata. Punt seguit, això. Però pa torrat més que res. Al migdia, a vegades anàvem a dinar al terrat, al sol, i llavors fèiem una amanideta de tomàquet, ceba i olives, però les arbequines que les posàvem en conserva nosaltres. I allà anàvem al terrat, que teníem la roba estesa, ja plegàvem la roba i anàvem allí. I sucàvem tots el mateix plat, però era boníssim. I per sopar, què sopaven? Home, sopar una mica de verdura sempre. Verdura, bledes, mongetes no feien moltes, perquè eren més cares. Sopar una mica de verdura. I si no hi havia verdura, també pa amb alguna cosa, perquè el pa no el vam haver de salviar mai. Que l'anàvem a buscar pans de quilo, tal com t'he dit, i anàvem a buscar una roba, que eren 10 quilos, amb un sac. I teníem per tota la setmana, i no se secava, perquè era pa natural, del blat d'aquí. On el guardaven, el pa? El pa posàvem, els meus pares, jo no, perquè era joveneta, però posaven, teníem un rebost, que si mataven, tossint alguna casa, a vegades se'l partíem, i allà posàvem unes fustes i posàvem el tros de cansalada a salar. Si hi havia un pernil, també el salàvem, i si no, botifarres negres penjades, que seques, també eren molt bones, passades per la paella. I això llavors, com que hi havia massa cosa, era molt bo. I el pa, doncs, a dalt el posàvem estès allà amb aquella fusta i no s'assecava gens. I baixava un pa cap a baix a casa, cap al foc, allà sempre menjàvem. Pa blanc o pa negre? No, pa natural, natural, no era ni blanc ni negre. Pa de blat, però molt, molt bo. És que hi havia uns forns molt bons també, eh? Què recorda vostè de quan van entrar els nacionals? Home, una mica de por, perquè ens feien molta por amb les noies, perquè deien que passaven moros, i que ens agafarien, i que ens prendrien, i que les noies les volien molt. I hi havia moros, quan va passar la guerra aquí, hi havia moros, quan hi havien passat els nacionals, allà al pati, hi havia moros assentats que venien tabaco,
venien coses així, ja està, paquets de no sé què, alguna cosa. I volíem anar a comprar, però no ens hi deixaven anar per por. Perquè deien que els moros prendrien les noies, les noies estaven mortes. Érem joves i no volien que ens prenguessin. Tancats a casa, oi? Sí. Però recorda el dia que van entrar i per on van entrar i què va passar? Home, això no ho vaig veure, al fi. No. Bueno, penso que van baixar per dalt aquí, al camí de la muntanya. Perquè quan baixàvem nosaltres de l'era, vam estar una nit fora... Pots explicar doncs, això, de que van marxar fora? El dia abans de passar els nacionals, espantats perquè teníem la meva àvia empatida i això dels moros els feien estar esgarrifats, van dir, marxem una nit a veure què passa. I la meva àvia deia, jo amb elles ja les amagaré a darrere el meu balancí i si pica algú direm que no n'hi ha cap de noia. I van passar, però van passar una nit molt dolenta, cada moment picaven a la porta. No ens van deixar dormir gens i el meu pare esgarrifat, nosaltres amagades, de la manera que podíem, amb la palla i amb la mà i amb l'empadrina. I després no, com va ser de dia, el meu pare va dir, diu, no, no vull passar cap més nit com aquesta. Va sortir de l'alera i diu, si ho veig despejat, diu, agafem el carro i marxem cap a casa. I així ho vam fer, vam anar cap a casa, i quan va arribar a casa vam trobar tancat igual. A la cosa que no s'hi estaven, ja tot ho havien fet molt bé, perquè davant nostre vam veure que estava obert, i hi havia gallines mortes, un dolcino que no era gaire nostre, també l'havien mort, però no per menjar, perquè ho feien molt bé i marxaven. I coses trencades, en canvi les cases que van estar tancades no les van tocar. Però si no haguéssim anat segurament que les havien tocat, però no es va passar res, que no ens vam trobar igual, i no es va passar res, perquè la gent es va mort més de casa. Que a la nit vinent ja van passar els nacionals. Però no. Es va mort de casa, no vam sentir res ni vam veure res. L'endemà vam sortir, però doncs, hi havia soldats, ja no tiraven tiros, no, ja no se sentia res. Ni tancs ni coses d'aquestes, no. Així, els que feien aquests xafastres, que eren republicans o eren nacionals? Home, nacionals eren, ja, sí, nacionals, sí. Això ja quan va, el passar als nacionals va ser, que van deixar els moros aquí, bueno, i va haver uns dies que hi havia soldats de tot arreu, però bueno, no es feien res ni deien res tampoc, eh? Ells devien estar aquí com una guàrdia, però no. I després van agafar a gent del poble, el que deixa l'alcalde sí, i aquests? Sí, l'alcalde, i després uns que en deien el comitè, que es cuidaven del poble, que no feien mal, no van fer mal cap mal a ningú, eh? I després els van agafar, estan amagats i tot, els van botar a la presó i l'últim els van matar. Que van matar gent innocenta, eh? Que no havien fet cap mal, ni pel poble ni per ningú. Però com que hi havia d'altres contraris que perquè eren solament del comitè o fossin això, o de l'Ajuntament, ja no volien que estessin. Com va rebre el poble que es matessin aquests quatre personatges? Hosti, quan es van matar? Sí. Oi, malament, rai, fill meu. Tots, perquè en una família tot és una... En un poble així era tot una família. I el que no era cosí, era parent o amic o veí, i tots s'estimàvem, de veritat, sí. I virgun, que sempre n'hi ha hagut als pobles, que un no es fa tant com un altre. Però les famílies, principalment, ho vam sentir molt totes. Recorda la gent de la Falange, si hi havia moviment? Sí. Com funcionava això? I portàvem una bonya vermella, eh? Portàvem una bonya vermella perquè érem de la Falange i cantàvem, que ja no me'n recordo la cançó. Ai, no me'n recordo ara. Eren de la Falange de forma obligatòria? No els demanaven? O tothom havia de ser de la Falange? Bueno, allò va ser de jovens, una colla, dir, va, fem-se de la Falange i cantem aquesta cançó, i amb una boina de vermell ens semblava i sap què fèiem. L'alcalde nacional? Sí. Com anava el poble després? Home, va ser un temps que va estar molt revolucionat i tothom molt com enfadat, perquè havien fet coses dolentes, eh? Però per l'alcalde no. Llavors ja no vam anar més malament. Ja va anar de cara amb ell. Però, esclar, les cases ja havien perdut les persones més estimades i va costar molt, eh? Això sí. I l'església van tornar a venir cap allà?
Sí, però va costar molt, fill meu. Abans ho van tancar i bueno, feia una llàstima perquè jo me recordo tal com era, que el Dijous Sant matava molts jueus que deien amb uns carraus, una cosa de fusta. Què era això? Què era? Expliqui-m'ho. Eh? Què feien el Dijous Sant? El Dijous Sant? Sí, què feien? Era que mataven els jueus perquè doncs era la passió de Crist i el dijous representava que mataven els jueus. I feien una cosa a l'església i hi havia un moment que tocava una cosa que era com uns carraus fets de fusta que rodant així feia soroll i una estona tocava per matar els jueus. Deien que mataven els jueus. I això després doncs ja es va venir més en bé, però d'arreglar-la van estar molt temps perquè va gustar molt aquesta església. Era obligatori anar a missa? El què? Els obligaven a anar a missa? Tothom anava a missa? No. No obligaven, no obligaven mai a ningú, eh? No, ni a llavors tampoc, no. Que no hi anaven tanta gent com ara, tampoc, eh? Ara van més gent. A més, abans, si volíem anar a comunió, havíem d'anar a confessar-se. I molta gent per no confessar-se no anaven a comunió. A més, havia d'estar dijú des de les 12 de la nit, ni una gota d'aigua fins que anessis a la comunió. Però ara, com que s'hi pot anar tota hora la gent, i no podreu fer tants pecats. I sempre tenim els mateixos, no cal anar-hi massa. A vegades fan una confessió general, resant el pecador, i fan un sermó, doncs diu que ja estàs confessada, ja està. I per això van més gent a la comunió, que crec que no hi aniríem tant tampoc. I heu d'anar a confessar, i hi havia capellans que preguntaven una mica de massa cosa. Ah, sí? Sí. N'hi havia una a Savallà, que es deia Sant Pere, pobre, que si em sentia. I a unes senyores els preguntava coses que no calia que els hi preguntés, perquè no eren coses de l'Església, són coses de cada un i ja no hi volíem anar. Quan sabíem que hi havia que ja no hi volíem anar. Molt normal, clar. Eh? Clar que sí. Home, segons que estaven els que li explicava i no era cap pecat, és que no ho teníem per pecat, si no, no ho hauríem fet, perquè anàvem a confessar amb fe. Llavors anàvem amb fe, perquè no pensàvem en gaires coses de mal. Així com t'has fet gran i has vist moltes coses, ja potser hauríem canviat una mica, no ho sé, però llavors anàvem amb fe, i això ho fèiem. I això de, ja et dic, no veure ni res, des de les 12 de la nit fins que hagués anat a comunió. Si un dia bevies una mica d'aigua, ja no podies anar a comunió. Bueno, això ho havies de fer tu mateixa, però sabies que no hi podies anar. Em pot explicar l'estraperlo com funcionava? Aquí al poble i qui ho feia? Qui ho feia no? Com funcionava l'estraperlo? Bueno, hi anaven noies, també n'hi he fet els homes, però hi anaven noies aquí, que per cert una va morir aquest dia, la van enterrar, a la Olot hi anava. Una, i era sa germana també, després hi anava, bueno, tres o quatre noies d'aquí, cap a la part de Lleida. I aquí collíem una cosa que en dèiem guixes, un llegum, que en molts llocs no n'hi havia. I amb això ho portaven allà i conviaven amb altra cosa que aquí tampoc no en teníem. I d'estraper-lo sí, n'hi va bé, però... Bueno, va ser doncs per menjar, ja no va ser cap cosa grossa tampoc. Perquè un necessitava una cosa i sabia que aquí hi havia una cosa que en un altre lloc no hi era. I ho canviaven, però... No, per patir molt, molt no es va patir aquí a la guerra, eh? No crec que gaire gent patís. I la Guàrdia Civil controlava l'estraperlo? La Guàrdia Civil i tant, i ens feia molta por, la Guàrdia Civil. M'ho pot explicar? La Guàrdia Civil hi havia Santa Coloma i pujava molt per aquí dalt. Hasta quan feien un partit de futbol, sempre hi eren perquè no s'esbarallessin. Perquè els de Conesa tenien l'anomenada de barallars, volien guanyar sempre tot arreu. I a vegades se discutien i anàvem les dones, i anàvem les dones també, i les dones som les que ho engresquem, saps? I cridar contra els altres i això. Bueno, es barallaven per les baralles que l'altre diumenge tornaven a ser amics. No ho era de fer mal, però amb el futbol se barallaven molt. I vostè, els primers anys, quan ja va treballar, de què va treballar? Com va començar? Jo vaig anar a aprendre de Valls, bueno, primer vaig anar a col·legi de Tarragona. I quan vaig pujar de col·legi, m'agradava molt de pentinar, perquè la meva germana, ja et dic, i la meva mare eren modistes.
I jo, per comptes d'ajudar amb elles, amb una pinta pentinava totes les noies que es venien a fer vestits. I em deien, pentina una mica, em pentines molt bé. I em va venir d'aquí, que em va fer gràcia el pentinar, i em van fer anar a Valls a prendre de peluquera amb un tal Serra del carrer Sant Antoni. I estava a menjar i dormir en una casa que el meu oncle Mariano, que tenia botiga, hi posava. I m'hi vaig estar una temporada, però marxava el dilluns d'aquí i pujava el divendres. I quan vaig tenir 17 anys ja vaig anar a comprar els aparatos, vam anar a Santa Coloma de Gramenet amb el meu pare i el marit de la que em va ensenyar. I després em vaig posar de peluquera aquí, en una habitació de casa. 25 anys ho vaig fer. Fins que els pares ja van ser vells i els fills van ser grans, llavors vaig dir que ja no ho podia fer i vaig clavar. No era feina seguida, però per la festa major hi havia molta feina. Per la festa major, perquè aquí no era feina seguida, però ja quedàvem amb l'hora, saps? Que em podràs fer tal hora, no, vine a tal altra. I per això ho anava fent, si no, no ho hauria pogut fer tant temps. I per la festa major hi havia molta feina. Treballàvem tota la nit de la vigília i de la festa major. Però venia una peluquera de Santa Coloma ajudant. I jo, quan era la festa major de Santa Coloma, anava a Santa Coloma ajudant ella també. I tota la nit treballant, eh? Jo el primer dia al ball a la tarda no hi havia anat mai. I festejava, ja tenia nòvio, però anava a dormir, perquè estava cansada. Per la nit ja estava, i l'endemà no pentinava, l'endemà feia festa. I quan les nenes feien primera comunió, els hi posaven uns torcidos, dos dies o tres abans, i el dia de la comunió els anàvem a pentinar a les seves cases amb un bastó molt llarg, que es feien uns tirabuixons llargs així. I els hi posava el vel i ja estava. Això ho havia fet jo. De peluquera, però llavors ja, al cap d'uns anys ja vaig plegar, perquè et dic, els fills eren grans i els pares eren vells, i llavors jo ja també vaig tenir més feina. Com eren les festes majors aquí a Conesa? La festa major era molt maca, però es feia la d'hivern, llavors. La d'estiu no es feia gaire, no se celebrava com ara. La festa major grossa és per Santa Victòria, el dia 17 de novembre. I què es feia aquest dia? Home, mira, es feia un ofici amb molts capellans, perquè ara amb un n'hi ha prou sempre, però abans feien tres capellans almenys. I es feia molta bona festa. Hola. Hola, adéu. Després, doncs aquí a la plaça també feien una mica de festa amb sardanes i això. Hi havia un senyor de Barcelona que comptava, que li deien el Pep del Joanet. I després, doncs, un ball, que aquesta sala de ball, a la nit, mira que feia fred, per el 17 de novembre aquí fa fred. Doncs les parets del ball suaven totes, de la sanació que hi havia. I els palcos els van haver de reforçar perquè la gent... I com que llavors no hi havia cotxe, els que ens venien a festa major es quedaven a sopar i dormir, que ara tothom marxa. Llavors teníem cunyera i hi havia moltes cases, eh? A casa meva, perquè tenia feina jo i la meva mare no ho podia fer tot. Però esclar, ens venien la família, es quedaven a sopar i a dormir, i l'endemà... I què era la cuinera? Eh? Quina cuinera era? Nosaltres érem una de la guàrdia, que després va ser la mare d'una cunyada meva, perquè la seva filla es va casar amb un germà del meu marit. Vam venir a ser de família, però no ho érem, es coneixíem. I era un dia que es menjava especial? Home, es matava un bé. Quan ja et parlo d'això, ja érem grans, i es matava un bé a moltes cases. I a la vigília es feien els menuts, les potes, el cap, tot això, que es feien amb un suc molt bo. I ja es feia una mica de festa major a la vigília també. Però l'endemà doncs ja feien el seu caldo, molt bon dinar es feia, sí. De tocino i de pollastre, el que es criava aquí a casa, eh? Perquè tothom tenia conills, pollastres, gallines, pel gasto, eh? N'hi havia algun que en venia algun, però no gaire, però es menjava bé. On teniu els conills, les gallines? Al terrat, que jo ara fa dos anys que els vaig treure de dalt al terrat, les conilleres i les que... Al terrat, i llavors teníem corrals també. Nosaltres teníem un corral llogat de Cal Marquet, que en deien la Fascina, que encara hi és, i allà teníem el tocino,
quan era gros el matàvem, doncs ja en teníem per tot l'any. Bueno, si no en teníem, havíem de pesar. Però encara que fos sec era bo, perquè l'escalfadet era boníssim. Ara no ho fora tant, perquè ja estem acostumats d'una altra manera. I el treball al camp, la gent que anava a treballar al camp, era un treball dur, suposo. Home, sí, perquè era tota força de braços, eh? Els homes que treballaven al camp no era com ara. Ara van amb maquinària i no es treballa això. Bueno, poder treballar més, però descansats. Però abans, el meu pare mateix anava a segar a Lleida amb la dalla, una cosa que és com una falç però grossa, saps què és, oi? Amb la dalla, i no guanyava gaire, que no me'n recordo que ens ho havia dit, el que li donaven, pobre. Però en aquell temps ja devia semblar que guanyava molt. Sí, però no. I a l'era, després a l'era, sí, ajudàvem tots els de casa. A l'era també hi anava jo, i si feia bon vent, fèiem net, que dèiem, perquè podien ventar, i el garà quedava net. Llavors, amb els sacs posats a casa, i cap a casa, i fer berenar i sopar, i fins l'endemà, a descansar. Els diumenges també es treballava? No, si no feien panada, que deien, panada era que no podien netejar el garà. Allò no es podia deixar, perquè si feia humitat, després ja no es podia arreglar. Però si no, els diumenges no es treballava. Els diumenges havies d'anar a missa i llavors feies un pecat. No un pecat, però és una cosa que no quedaves bé i no ho feia ningú. I els hiverns com eren? Home, l'hivern molt trist perquè aquí fa molt fred, sempre és nit, però bueno, vist que tenim uns bons focs. Nosaltres teníem una cunya econòmica, que allí podies cobrar el menjar, a més escalfava, i de la manera que podies, mantes, perquè ara són elèctriques, però llavors no n'hi havia. Però no en teníem de fred, ja estàvem acostumats. Ara en tenim quan venim aquí. O sí, perquè jo penso, els que venien i em deien, jo tenia un cunyat, i després de sopar sempre volia escoltar el Alfredo Kraus, això que li agradava molt. I deia, la meva filla deia, nena, posa'm el toca discos, i jo ja no vaig al ball, m'estaré aquí escoltant. Però volia que li posessin, adéu, una manteleta que era de la meva mare, una cosa aquí, i per no tenir fred, i s'estava allà explicant, perquè deia que els llençols eren mullats. No eren mullats, però es trobaven fred. Jo llavors ho trobava molt estrany, perquè nosaltres hi érem sempre i no els hi trobàvem. Però ara, quan vinc, penso en aquells que tenien raó, eh? Perquè quan vens a la casa sembla un congelador. I nevava més abans, oi? El què? Hi havia més nevades. Nevades. Home, sí, que nevava molt i va fer l'una de grossa, eh? Sí. Una vegada em va fer una que van haver de tirar la neu de les teulades a baix al carrer perquè haurien caigut cases, eh? I al carrer, per sortir de casa, havíem hagut de fer pas, jo me'n recordo una, eh? De molt grossa. I va ser molt temps. Però com que tothom tenia la casa de casa, i el pa també en feien igual. Què en pensa vostè de que ara els nets vulguem saber una mica com va anar tota aquella època de la seva joventut? Què n'opina vostè? Home, no ho trobo estrany, no ho trobo estrany. Perquè ho expliques moltes coses de llavors. I la joventut, per exemple, la meva l'explico, els nets, els hi sembla que no pot ser. És que hi ha molta diferència en tot. En tot. És que ara és al revés. Nosaltres quan anàvem a Festa Major segura, a Festa Major a Savallà, als pobles de la prop, i anàvem colles, i ens deien a casa, deien, a les 9 aquí a casa, eh? I a les 9 havíem de ser a la porta, eh? Tots siguen a la porta i ens cridaven, va, que hem tocat a les 9. Però ara a les 9 han de sopar i encara s'han d'enraonar on han d'anar. Marxen a les 12 quan nosaltres ja fa 3 hores que dormíem, i venen a les 8 del matí. Això també està canviant. Però bueno, però ells si els expliques una cosa d'abans, és que no pot ser, diu, no pot ser. Hi ha una vegada, això t'ho explicaré perquè em va fer gràcia sempre. El meu pare era molt bo, no és perquè sigui el meu pare, però tothom que l'havia conegut ho havia dit. Quan vam ser a Barcelona, que hi vam anar, que jo tenia 40 anys, i els fills ja eren grans, el meu fill ja anava, ja festejava amb la noia que va marxar d'allí, amb la Paquita, ja festejaven, però la Paquita ja hi era, la seva nòvia ja hi era a Barcelona i nosaltres vam anar al cap de poc temps.
I van venir un dia a dinar, els feia venir a dinar el diumenge, a la nòvia del fill. Després tenia la filla, tenia una neboda que s'estava a casa també, ja hi dormia, i dues amigues de la filla, que venien molts dies, i estaven dinant un dia. I van començar a explicar xistes, els seus, i a riure. I a mi em diu, la meva filla, diu, mama, per què no n'expliqueu un? Per què no n'expliqueu un? Dic, ai, no recordo cap, ara, nena. Va, mama, que en sabeu molt, no sé què. I a l'últim, sortir de la cuina, dic, ai, sí, que se n'explicarà un, que ara me'n recordo. Vaig explicar un xista que no me n'he recordat mai més quin era, que m'agradaria recordar-me'n. I tothom va riure, tots van riure, menys el meu pare. I jo em vaig quedar tan parada. I vaig dir, papa, que no us trobeu bé? Sí, però tot sèrio. Vaig pensar, que raro. I vaig dir a la meva mare, la vaig cridar a la cuina, dic que no es troba bé el papa. Diu, sí, deixa-la estar. Ella ja ho devia saber, ja us ho devia pensar. I quan van marxar, tot el jovent van marxar, el meu home diu, podríem anar a donar una volta. Ah, dic, anem. Es van quedar els meus pares i la meva sogra, que vivia al pis de dalt a sobre, i baixava les tardes i jugaven a cartes. I quan van marxar, dic, si no es trobeu bé, avisaré el metge. Sí, que em trobo bé, aneu, aneu. Van marxar. Però jo vaig estranyar molt, perquè no ho era així. I quan vaig arribar, vam voler saber el que li passava. I la meva mare em va dir, ja t'ho diré jo, però no li digui res. Diu, s'ha enfadat, diu, perquè tu has explicat aquest xiste davant d'aquesta canalla. Jo dic, però, escolteu, la una està a punt de casar, els altres s'hi saben més que jo. Dic, i per què s'ha hagut d'enfadar el papa? Això no m'ho pensava jo. I l'endemà li vaig dir, llavors ja està plorava, li sabia greu. Dic, no, però papa em vol fer una cosa. Dic, que no veieu que saben molt més, perquè ara ja ho diuen per la tele, els diaris, el col·legi t'ho expliquen. Però abans era massa, massa, però ara és massa poc també, eh? Totes les masses fan mal. Perquè de Conesa va marxar molta gent, no? Sí. Cap a Barcelona. Va durar uns anys que es va marxar molt, perquè no hi havia col·legis pels fills, ni treballs tampoc, eh? Quan va ser això? 15 anys, més o menys? Quan? Els 60? Home, sí, l'any 60. Els 60, sí, 60, 60, 60, 60, sí. I abans de 60 podia haver marxat algú, eh? Però van marxar moltes a cases. I per això, eh? Perquè aquí no hi havia treball ni hi havia col·legi. Llavors, uns col·legis que ja no podien aprendre més del que havien après i els pares es van sacrificar per ells. Perquè els pares, si hagués hagut treball i això, com ara Santa Coloma, que ara n'hi ha més, molts no haurien marxat. Perquè nosaltres, i com nosaltres d'ans, no ens faltava un duro quan l'havíem de menester. No eren rics, però tampoc érem de misèria, havíem de tenir misèria, però això no. Com veu el futur de Conesa? Home, jo el futur de Conesa no ve gaire bé, perquè de cada any ve menys gent. S'arreglen molt les cases, però de gent no n'hi ha gaire. No ho sé, els jovents sembla que tinguin molts ànims de fer-la pujar, però jo em penso que quan aquestes quatre velles que fa dies que estem, no hi serem, no sé si en vindran gaires ja d'aquestes. Aquells jovents, si no tenen cotxe, ni volen anar en pobles així. I si venen, han de tenir cotxe, perquè si no els seus pares els han d'anar a portar. O a Santa Coloma, abans anaven cap a Agramunt i cap a Valls, a la discoteca. I a la matinada anar-los a buscar. Doncs això era més cru. Han de tenir una moto o una cotxe. Si no, ja no venen. Ara hi ha la piscina, però és l'únic que hi ha que els distreu, però no hi ha res més. Però bueno, ara aquí han començat a voler fer coses noves, poder sí que millorarà, però jo no m'ho crec, eh? Jo el poble de Conesa el veig de cada dia més malament. Ja està acabat. Sí, això, això. No, és que...